una miqueta distinta, no? Però jo crec que han fet una oportunitat quan estaven guants, per ascendir, tinc que tornar, no? Al treball de la setmana. Bueno, després de perdre la eliminatòria l'altre dia, evidentment, en aquest moment, després del partit i el dia següent, pues, és un moment de tristesa, de decepció, però l'equip s'ha recuperat bé. Hem fet veure que a tots els futbolistes que verdaderament la promoció per a nosaltres comença ara i tenim per davant una eliminatòria que de superar-la pues, mos va dur a jugar una eliminatòria final altra vegada com hem fet contra el Talavera, que era una final contra un altre campió i que sí que és de veres que haurà sigut el camí curt per aconseguir l'objectiu, però ara tenim que afrontar el camí més llarg, que són dos eliminatòries. Antonio Alcosme, recordo que Alcosme malament en tu mes, també, podràs jugar? No, Alcosme no viatja, no està en condicions. No. Sí, al final ell té molèsties, no s'ha recuperat bé, no té bones sensacions, ni siquiera ha entrenat encara, per tant, ni siquiera ha aixafat el camp. Tenim que esperar i a veure si el recuperen de cara a la setmana que ve. I per cert, és per això que ve ja avui? Has fet convocatòria? Sí, he fet convocatòria. I queda fora? Queda fora Marc Cosme, Pablo Redondo i Brian. No sé, en principi sembla unionista, és un club pràcticament desconegut, però conforme vas informant de rival, t'adones que Talavera era complicat i este unionista de Salamanca també és complicat per el que representa, per la línia que porta a descendir, no sé. Sembla que una eliminatòria que no és gens fàcil. Ja sé que no hi ha partit fàcil, però que unionista no és un equip desconegut i sembla un rival fàcil per a l'Olimpia. No, la gent ha de tindre informació i ha de tindre una visió més concreta de lo que és aquest club. I té una massa social darrere important, és un club de la ciutat de Salamanca i es va fundar i es va crear en honor a lo que era el club del Salamanca. Per tant, igual que nosaltres, pues, hi ha molta il·lusió darrere d'aquest equip per a que Salamanca tinga un representant en segona B i és el més pròxim a lo que és el Salamanca. I nosaltres hem pogut veure partits del rival i és un rival pues, de molt bon nivell, que ens va exigir estar al màxim, igual que nosaltres a ells, evidentment, i és un bon rival. L'objectiu porteria a Saro? Bueno, nosaltres sempre eixim per al partit, sempre volem tindre presència en àrea contrària, sempre volem marcar, sempre volem anar a per el partit i, per supost, pues, sempre volem tindre la seguretat defensiva adequada per a tindre la porteria a zero. I en aquesta línia hem treballat tota la temporada, tot l'any, i aquesta és la línia que ens ha dut estar així i així anem a tratar de continuar. I cert, com està l'equip? Com comentàvem, és un col dur i sí que és cert que el rival pues, ve pràcticament de classificar-se en extremis el equip està bé. Ja vaig dir en Talavera, només acabaré el partit, que el que tinguera cicatrius, que les tancara ràpid, perquè la meva idea és emportar-me a Salamanca 16 futbolistes que estiguen a tope en quant a lo físic, a lo futbolístic i a lo mental. Ara mateix ja t'he dit que ja el dimecres, quan farem ja el primer entrenament de la setmana, ja se'ls va traslladar que la promoció pues, comença ara realment per a nosaltres, que tenim una eliminatòria davant que ens dona l'opció de poder jugar altra vegada una eliminatòria final. I això és com vull que tinguin els jugadors la mentalitat i el que més ja està oblidat i a pensar en el que tenim davant. Bueno, nosaltres durant la setmana tratem d'entrenar el que nosaltres sabem fer des del camp i després tindre en compte certes qüestions que n'hi ha que tindre en compte del rival. Jo crec que el Talavera a nivell de xoc ens exigia més perquè tenia de mig camp cap a dalt pues, cert poder ofensiu que n'hi ha que tindre en compte i aquest equip
bueno, té bons futbolistes, però sobretot el que destaca és el baló parat, la presència física que tenen, un equip agressiu, ben col·locat, al contraatac són ràpids. Bueno, hi haurà que tindre en compte unes altres sèries de qüestions que ells les fan bé. Motiva això de tractar de ser el primer equip que guanya en les pistes? Motiva el que nosaltres tenim que, altra vegada, afrontar el partit en l'energia que ho hem fet tota la temporada. I per això vull que 16 jugadors plenament convençuts de lo que ha sigut l'equip durant la temporada i en ganes de refer-se de la derrota de l'altre dia i de tornar a fer un bon partit i tornar a donar una bona imatge. Això és la motivació principal. Que després són capaços de guanyar, pues, fenomenal. El que volem és tindre allí un bon resultat. Comentaves abans el cas del rival, que és peculiar perquè és una ciutat gran com Salamanca, però que també té la pressió afegida de voler pujar per a no coincidir amb l'altre equip de la ciutat, també de la recreació, que podria fer desmarcar aquesta primera posició del futbol. Bueno, ells tenen també, com tu dius, la pressió i l'exigència també de pujar de categoria. Crec que la ciutat de Salamanca està dividida en dos clubs i ells tenen una massa social darrere important apoyant-los i ajudant-los i ells estan amb moltes ganes de pujar i és una exigència també que marca l'afició d'ells, que volen estar l'any que ve en segona B. I també afició, encara que poca, que és després de la Salamanca per a l'Orient. Sí, bueno, ja he anat comprovant durant la setmana que hi ha uns quants valents que van a desplaçar-se i la veritat és que ja deus quasi que no me sorprèn perquè els he vist en tots els llocs i ho agraeix molt i allí els veuré. A camp de l'Unió del Canvi respecte a l'11 que va jugar a Talavera, a la banda de l'Oliga, clar, que no estarà en la corda, però no sé què pensa, però tindrà una oportunitat d'un jugador més. Bueno, nosaltres, jo totes les setmanes sempre valore coses en funció de que realment, afortunadament, tenim un grup de jugadors que tots estan per a jugar i tots volen fer-ho i sí que és de veres que durant la setmana he anat valorant coses per veure si entra alguna cara nova o a veure què fem, no? Però ja t'he dit, sí, realment he anat valorant-ho, però tinc que meditar-ho bé perquè al final tots estan en condicions de fer-ho bé i de jugar. Molt bé, hasta luego. Adiós.